l'increïble, l'autèntic, l'únic, l'inconfusible, el màgic Andreu! You don't have to be me. Thank you, ladies and gentlemen. Thank you. Nosaltres som un equip, vam fundar Somriures Sense Fronteres, aquí teniu el logotip. És l'últim dia que veureu aquest logotip, perquè el senyor Mariscal ens ha fet un logotip totalment nou, desinteressadament, i som un equip que anem al Vall d'Hebron, a la primera planta d'Oncologia i Hematologia, i ens dediquem a fer magioteràpia, un programa una mica extens, una mica complicat, però molt efectiu a nens que pateixen, una mica silenci ara, gràcies, que pateixen càncer, tipus de càncer, tumors cerebrals, etc. Fa 4 anys que estem allí. Nosaltres aportem, és gratuït, no cobrem un duro a ningú. Us ho explicarem en conferències que farem, però la nostra feina és molt extensa, fins i tot en els últims moments amb el nano estem allà. Sortosament, un 30%, diguem-ho d'una altra manera, el 70% dels nens amb càncer se salven, això és fantàstic, i només hi ha un 3% de càncer infantil amb 100 càncers, vol dir que és molt poc, però quan et toca molt a la vora és moltíssim. Sortosament nosaltres no hem tingut familiarment cap cas, però estem treballant dimarts i dijous i estem contentíssims perquè ho fem desinteressadament, això a nosaltres ens carrega moltes piles i pensem que no els hem de donar, que ells ens han de donar gràcies a nosaltres, sinó que som nosaltres que hem de donar gràcies a ells per sentir-nos com ens sentim, i és un toma i daca, no? Ens apoya el doctor José Sánchez de Toledo, que és una eminència en càncer i hematologia infantil, i qualsevol cosa que us vulgueu assabentar, al magicandreu.com hi ha unes pestanyetes i n'hi ha una que posa Somriures Sense Fronteres, i allí veureu tota la tasca que nosaltres fem. Vull donar les gràcies a l'Ajuntament Magic Factory, molt especialment al Raül, perquè va ser de l'iniciativa de dir, escolta, ja que estem a Nadal, doncs pots fer una gala solitària. Jo particularment no cobro res, tot el meu equip no cobra res, i tot el que vosaltres heu aportat, també hi ha uns DVDs i uns llibres, i loteria, que és tot exclusivament el 100% dels beneficis pels nens de la primera planta de la Vall d'Hebron. I això es donarà aquest Nadal, i com a mínim tenim el Nadal i els Reis coberts perquè volen màgia. O sigui, els nens els estem fent màgia constantment, seguim un programa que sortosament aquest any ja anirem als Estats Units a explicar-ho en els metges americans, cosa que ens omple de molt d'orgull, i com a mínim ja tenim les festes cobertes. Res més, no ens pensàvem que vingués tanta gent, em pensava que molta gent passaria per la dreta, ha sigut fantàstic com tothom ha posat el seu donatiu, gràcies al nom de la primera planta del Vall d'Hebron, i bé, jo avui he preparat un show una mica típic, coses que potser no heu vist, altres que ja heu vist, us vull donar les gràcies perquè els protagonistes avui sou vosaltres i la medalla us l'heu de posar vosaltres. Àlex, perfecte. Jo sempre començo un bon joc, que és com molt increïble, perquè esclar, si jo ara trec ara una capsa, i clar, i cerro amb una senyora per la meitat, tothom dirà, sí, però és que la caja hi ha el quilo, no sé què. Però si jo ara em poso les mànigues i dic que no tinc res, us ho cregueu, no? Però si jo dic que ara faré així, gràcies, faré, i trec un mocador de color fúcsia, això no s'ho creu ningú. Cert o no? Perquè no tinc res a les mans. De la mà dreta surt un mocador de color fúcsia de 40 per 40. Atenció, res, ja. Mira, s'agafa la punta, nyaca. Moment, si no ho diu per això no sé què fareu quan veieu el conill, home, un moment. És una tonteria, si sapiguéssiu com funciona us pissaríeu de riure. Bueno. És de màgia borrada, això. Tu calla que et convertiré en conill, nen. Què dius que està aquí si aquí no hi ha res? Aquí el primer que parli, fora! Ningú! Ahir vaig convertir un nen en conill que encara fa caques de boletes. Ningú, ningú. Aquest cantó està guanyant, Atenció, passaré el mocador vermell de l'esquerra a la dreta. Ladies and gentlemen, aniré molt a poc a poc, mireu. Xas, no hi ha res. On està el mocador? A l'esquerra. Xas. No hi ha res, on és el mocador? A l'esquerra. Xas, apreto ben fort. On està el mocador? A l'esquerra. I un jamón, que aquí no hi ha res, nens, que el mocador està aquí a l'esquerra. La meva missió és enganyar-vos ara. Tracta la boca, nena, que t'has quedat amb la boca ara. Mocador vermell passa a l'esquerra, fixeu-vos. Ho hem de fer molt lentament, amb el petit, amb el gran, amb el gordo, la mà dreta, nada. 1, 2, 3, nyaca, es bufa i xas. Vale, som molt amables, fantàstic. No sé si fa calor o on tinc jo, on fa? Em fa, Me faré el xerró.
El faré desaparèixer. Senyores i senyors, no em digueu que porto res a les mànigues perquè no hi ha res. Simplement el que faig és apretar fort, fort, amb la dreta, amb l'esquerra, tot molt apretat, ben apretat. Ensenyo la dreta que no hi ha res, segueixo apretant, ben apretant, i arriba un moment que de tant que s'apreta, el mocador no hi és. Perdoni, la senyora que està amb la boca oberta, de quina mà vol que surti el mocador, de la meva dreta o de la meva esquerra? Senyora, li dic a vostè, amb aquesta velocitat que la caracteritza, em pot contestar, sisplau. És l'única muda i se la sent de primera fila. Senyora, habla usted catalán? De quina mà vols que surti, de la dreta o de l'esquerra? De l'esquerra. Vols venir a comprovar si hi ha alguna a l'esquerra? Trepitja els nens, no et preocupis. Trepitja'ls, amb aquesta nena que l'han trepitjat 10 vegades ja riu quan la trepitja. No, escolti, aquí, home, què va cap allà? Ja vol ser protagonista, vostè? Comprovi la meva mà, hi ha alguna cosa? Toqui, que em fa mal la ronyonada, però ara que estic aquí, hi ha algú? No, doncs miri, senyora, només fent així, agafant del sostre, bufo, agafo la punta del mocador i aquí té el